Hola, bon dia, sóc la Paula de RACU. Avui ens concedeix una entrevista Elizabeth Maggie, la creadora del Monopoly. Va néixer el 1866, a Macomb, Estats Units. Ella es dedica a crear jocs de taula per les famílies del seu país, a més de ser escritora i escenògrafa. Hola, bon dia, Elizabeth. Hola, estic molt contenta d'estar aquí. Doncs comencem. Com va sorgir el nom de Monopoly? El nom va sorgir gràcies que la situació d'Estats Units succeïa als grans monopolis. Així que vaig decidir que el nom del joc fos com un gran monopoli però en miniatura. Així que es va quedar com tots ja el coneixem. Monopoly va ser creat inicialment com un joc de taula? Realment, Monopoly va ser creat per conscienciar la societat de la situació actual d'Estats Units, però vaig pensar que seria més fàcil exposar-lo d'una manera divertida. I què millor que un joc de taula per a tota la família? Amb quina finalitat vas crear aquest joc? La finalitat amb la qual vaig crear Monopoly va ser per a que les famílies s'adonaren d'una forma lúdica i divertida que a poc Estats Units es dirigia cap al capitalisme. En què et vas inspirar per crear aquest joc? Em vaig inspirar en els grans monopolis d'Estats Units. Monopoly va ser una invenció casual o ja et dedicaves a crear jocs de taula per les famílies? Sempre m'he dedicat a crear jocs de taula per les famílies del meu poble, però Monopoly va ser un dels més importants dels que he creat. L'invenció no va ser casual, però tampoc va ser pensada. Si no hagués succeït que en Estats Units es dirigeix cap al capitalisme, el joc no existiria a dia d'avui. Com et vas sentir al saber que després d'anys de la teva creació els nens es van aficionar al teu joc? El meu objectiu, des del principi, va ser conscienciar fins als més petits de la família, així que em sento molt orgullosa. Realment vas crear el joc perquè la gent s'adonés que els grans monopolis es dirigien inexorablement cap al capitalisme, perquè les famílies juguessin i que s'ensenyés el funcionament de les ciutats del segle XX? Sí, com anteriorment he dit, el joc va ser creat per a conscienciar les famílies d'Estats Units d'una forma lúdica sobre la situació dels grans monopolis. Eres conscient del perill que podia suposar els grans monopolis? Sí, per això mateix vaig crear el joc. Vas pensar alguna vegada que el teu joc es tornaria tan famós i que després d'anys seguiria jugant les famílies? En realitat, mai vaig arribar a pensar-ho, però sempre vaig tenir aquesta mínima il·lusió de que algun dels meus jocs es tornaria conegut mundialment. Com et vas sentir al saber que Charles Darrow va modificar el teu joc, va canviar les normes i el va batejar com Monopoly? Realment em va molestar bastant que un joc que vaig inventar jo, amb el meu esforç i la meva capacitat d'imaginació, es donarà a conèixer després de que Charles Darrow el modificara. Moltes gràcies, Elizabeth, per haver-nos concedit aquesta entrevista. Gràcies a tu per invitar-me. Ha sigut un plaer. Espero que ens tornem a veure.